Me pense que ja està gravat, Bolsos de plàstic dus ahí, tu? Ai, Vicent, bolsos de plàstic ahí de calcetins, ahí. Ríase la gente ande yo caliente, saps? Mira tu que el punt de mira i tot. Deixa. No, home, no, que això al final molesta. A veure... No et preocupes, si estàs enmig, pot dir que siga la sella. Home, ja, però... L'UNICEF. Al final no veuràs altra cosa que no siga el punt de mira. Cejudo Martínez, va servir. A usted y adiós. A veure, acocha el cap. Pot? Pues, sí. Això per allà. Està la càmera aguanta recta? Ara lo adreçarem. Que està fet això ahí un poc de... A veure. Com ara, així no. Ara pujaràs el de la bici. A veure per baix. Cachata, a veure si que està. Sí que està gravant. Crec que sí, a veure. A quan t'hi del poble fa... Se conxava la lente. Agarra... En el termòmetre de la farmàcia, dins de la portadeta, no, d'ells, marcava grau i mig. Ahora? A mí me marcaba el coche -3. Claro, però, home, d'estar en el cotxe, estar dins de la porta de la farmàcia... Com... Com ho fem això, Che? Com va la càmera, Che? Està recta o què? Va. Mira a veure si va recta. Un poc Sí, jo crec que sí, És que sempre pequem de dur-la encara al cel. Sí? A veure, pega una volteta, al final. Ah, calfa. Oh! Ja anem al regaixo, me cagui en la puta madre. Està com ligao. El solete. Madre mía, qué frío, tío. Hoy en los días así en la obra, cuando estás así en la calle trabajando, madre mía. Ayer pasamos un día muy malo ahí. Que hacía mucho frío ayer. Hacía mucho aire. Cuánta burrera, che. No ve que estaba en casa. En la cama ahí. Ya te digo. ¿Te has picado ya? Ya me ha picado el bicho a la pierna ya. En hivern siempre pica en el mateix puesto. Picamos el litio. Espectacular. Mira, que he perdut el guant, se'n recordarà ja. Ben calfant! Eh? El dit. ¡Oh! Hostia, tío. El dit chicote enano, qué dolor. No puedo doblarlo. No puedo doblarlo, tío. Els comentaris de la vida no tenen desperdici. Son reciclables. Valen de una infonatre. Agárreme el vídeo l'any passat i el pegué una mundial. El audio. Nos harà falta més dies. Hauríem de comprar moltes més. Nos farà falta un poc de més. Ya estás otra vez.
¡Cuánta burrera, señor! 각인데요. No pareu. ¡Mueve xiquets! Enduro Racer. Bien, ahora caigo yo. ¡Vale, xiquets!